Benvinguts a la manualitat del gat petit. Clàudia, què prepararem avui en aquesta sorpresa? Un drac titella. Un drac titella per la diada de Sant Jordi. i poder jugar amb el cavaller, el drac i la... Princesa. Doncs vinga, som-hi amb la manualitat d'aquest mes. Materials que necessitem. Un mitjó. Uns Ulls de broma. un tros de roba, Un tret de roba. Unes plomes. Unes tisores. Una cola calenta. començarem enganxant. Els ulls al mitjó. Molt bé! Agafarem un tros de tela de color taronja fluorescent que he trobat jo i farem un òval, farem un retall d'un òval que serà... Què serà l'òval aquest, Clàudia? No, la llengua no, serà la... Boca. I l'enganxarem al cantó de sota el mitjonet. Aprofitarem unes plomes De la mona. per fer les flamarades Del drac. i una llengüeta amb un netejapipes. Amb la goma eva retallarem unes muntanyetes per fer-ne... La cresta de el drac de Sant Jordi. Molt bé! Amb la cola calenta ens assegurarem que quedi tot ben enganxat i ja tindrem el nostre titella drac mitjó. Clàudia, que ens cantes la cançó de Sant Jordi? Sí! Sant Jordi, la princesa, la rosa i el drac. Tres van al darrere i tres van al davant. Sant Jordi, la princesa, la rosa i el drac. Tres van al darrere i tres van al davant. Esperem que us hagi agradat. Clàudia, digues adéu. Adéu, fins a la pròxima! Molt bé, adéu, adéu a tothom.